Bé, bona tarda a tothom. Des del grup de teatre del Casal d'Avis esperem que passeu una tarda entretinguda. Intentarem fer-ho el millor possible i farem dos tipus d'actes. Primer, una obra de teatre que es titula La Fira de la Carbassa i llavors farem unes cançons en forma de karaoke cantades en veu en directe. L'obra de teatre és una adaptació personal de l'obra Avui no sopem, de Pep Anton Gómez i Jordi Sánchez. Després de molt moldejar-la, n'ha perdut quasi tota la similitud. L'Antoni, i una mica us faig un resum del que va. L'Antoni, de Can Fustaret, ha tornat a la casa pairal dels seus pares, on s'ha retrobat amb el món rural. Els horts, el bestiar i la seva obsessió, les carbasses, i la manera de cultivar-les. La Brígida, però, que és la seva senyora, no veu clar tot això de viure al poble. De totes maneres, un accident el fa retornar a la ciutat. Bé, esperem que us agradi.